Sóc la desvetlla d'un dia naixent que prometo no llançar l'emoció punyent i la corsa... Nosaltres en diguem un concepte de música social. O sigui, nosaltres el que volem és fer arribar la música a la població i ajudar els que volen fer música. Nosaltres ja des del principi teníem clar que si era un projecte de transformació era a llarg termini. Amb això tenim 4 eixos. Un és la formació des de formació musical fins a formació tècnica, en tots els àmbits. Per un altre costat hi ha la creació, ajudar els que volen ser creadors musicals, des de poder assajar a tenir eines per desenvolupar la seva carrera. Llavors hi ha una altra part que és l'exhibició, que segurament és la més visible, que és fer concert, però que, tot i ser la més visible, no és la que ens ocupa més temps. I llavors hi ha una última part, que és la de participació ciutadana, que és involucrar a les ciutats on nosaltres estem fent coses a que participin, sobretot la gent que no participaria. Si pensem que el 70% de la població encara no va assíduament a concerts, doncs ens queda molta feina per fer.